Ja n'hi ha prou de lamentar-nos. Cal seguir conquerint drets, cal seguir reivindicant allò que van dir les urnes, cal seguir lluitant contra la violència masclista, contra l'escletxa salarial, cal democratitzar la política, seguir conquerint drets pels gais, les lesbianes, les persones trans. L'ús del català com la llengua de cohesió, defensar el territori i el dret a l'habitatge digne davant dels especuladors. En definitiva, construir un país al servei del poble treballador català i no de l'IBEX 35. I que els hi quedi molt clar que d'això va el nostre projecte. No volem jugades mestres, necessitem unitat estratègica, que ja n'hi ha prou d'escoltar cants de sirenes. La República Catalana, doncs, es contraposa en tots els sentits allò que la política de la monarquia espanyola i l'IBEX 35 ens poden oferir. Cal per això ser conscients que tot allò que no ens porti cap a la ruptura amb l'Estat ens porta cap a la pèrdua de drets i llibertats. Cal que els catalans ens adonem que no tenim res a negociar amb Pedro Sánchez, que el PSOE no ens atorgarà cap dret, res que ens pugui acostar cap a la llibertat. Nosaltres d'això en som molt conscients, però hi ha partits com Esquerra i els Comuns que després del 28A tenen intenció de cedir xantatges a canvi de petites engrunes autonòmiques. Però no, a nosaltres ja no ens alimenten motlles, nosaltres ja volem el pa sencer. Aquesta primavera serà crucial, un punt d'inflexió en el procés d'alliberament dels països catalans. Si volem que sigui una victòria pel poble català, necessitem lideratges decidits, valents, convençuts. Necessitem polítics obedients amb el poble i desobedients amb l'Estat. Ja per anar acabant, permeteu-me que acabi amb les últimes paraules que l'incansable lluitador Lluís Maria Xirinacs va deixar escrites abans de morir. He viscut esclau 75 anys en uns països catalans ocupats per Espanya, per França i per Itàlia des de fa segles. He viscut lluitant contra aquesta esclavitud tots els anys de la meva vida adulta. Una nació esclava com un individu esclau és una vergonya de la humanitat i de l'univers. Però una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa. Doncs companys, companyes, gironins, gironines, fem-ho per ells, per als que ja no hi són, per als que ens vam deixar la pell defensant les urnes, però sobretot fem-ho pels que vindran. Fem front republicà entre tots i totes, perquè la nostra única sentència és la independència. Fem front republicà, visca el poble i visca el poble.